A qué polero té una cosa xula i és que ens hem organitzat per famílies. La nostra agrupació és una agrupació superfamiliar. Els divendres a escola és una festa perquè allà arrencam a les 4 hora baixa i és un constant entrar i sortir gent, gent que queda, gent que no, nens que pugen i baixen. I aquí hem organitzat aquest ball amb famílies, per tant, aquí hi ha mares, filles, pares, fills, pares, filles i combinacions diferents. I esperem que vos agradi. Thank you.